Hi ha una cosa que potser és molt absurda, però és amb les salutacions, i això ho vaig aprendre a l'època de fax, a no fer dos petons. Això, clar, és una situació que els homes no s'hi troben, però a mi fer dos petons a un convidat, algú a qui no conec i a qui he d'entrevistar, jo dono molt, crec que dono molta informació de mi o qualsevol persona amb els dos petons, no? El tacte de la pell, l'olor, la colònia, l'olor... És tocar-te massa, sí, no? Sí, massa informació personal. I llavors allà vaig decidir marcar la distància de donar la mà. No sé si això és un comportament... Jo crec que sí que és un comportament diferent. Clar, llavors el fet d'estar on potser surt. Els homes, no? Llavors, ells com es relaxen més, com que ja saben que ja tenen aquest espai com de, no?, guanyat, i tu te l'has de marcar. Clar, una distància. Clar, marcar aquesta distància, sí, perquè arrosseguem encara alguns comportaments per part d'alguns homes, alguns, perquè després, no?, que no hi hagi aquella ofensa de l'home, no parles per tothom, no estic parlant per tothom, però hi ha alguns homes que encara senten que les dones són territori de propietat i se senten amb uns privilegis falsos que no els pertoquen, doncs això, no?, trobar-se una noia amb un plató o amb un estudi i tocar-la. I tocar-la. Tocar-la, o sigui, tocar l'esquena, tocar el braç, no n'has de tocar.